Gràcies per convidar-me. Per avui, per mi és un moment especial estar aquí. Abans la Montse explicava que fa uns anys es van tenir una sèrie de reunions entre governs i el sector. I jo vaig tenir la sort de formar part d'aquelles reunions i, efectivament, es va analitzar el sector, detectar mancances, i una d'elles era el tenir un grau específic del sector. Llavors, estar aquí i veure com això es materialitza i amb aquest èxit, doncs, evidentment, és un moment bastant emotiu. Intentar dir-vos que és possible arribar molt lluny. També explicar que és un entorn molt dur i extremadament competitiu. I finalment veurem per què aquí, Barcelona, Catalunya, és un lloc avui en dia privilegiat per treballar en aquest sector. A veure, la gent que treballa en videojocs és gent que treballa per vocació. Bueno, jo no sé quantes vegades a casa meva em deien que a veure si em dedicava a alguna cosa sèrio i per què no estava treballant com a enginyer telefònica, no? Però la gent que treballa en el sector és gent que viu una passió i compagina la passió amb la feina.